Sí, la veritat és que és un honor que avui estigués el president de la Diputació visitant unes obres finançades completament per la Diputació de València en el PEPOS. En esta última fase, diguem-ne, del PEPOS, en tota esta trama d'esta part de l'església, acabem, diguem-ne, la peatonalització de lo que se deia el nucli antic, el nucli vell de la població. Aleshores, són unes obres que han pogut estar i fer-se gràcies a la col·laboració de Diputació i, com t'he dit abans, que avui estigués el president visitant-les, tant esta com la zona del col·lector de l'Avinguda del Nord, que és un col·lector per a les pluvials, és un goig el que la Diputació estigui al costat dels ajuntaments per a que una millora, com no, dels veïns de la localitat. Avui venim precisament a acompanyar a l'alcaldessa i diputada Concha García a conèixer de primera mà què és allò que al llarg d'estos ja quasi 2 anys de legislatura o algo més de 2 anys ha anat fent-se en Picassent, ha anat, diguem, millorant dia a dia la vida de la gent, i en el cas de Picassent estem parlant a més d'una inversió important, estem parlant de que al llarg d'estos 2 anys i algo la Diputació de València ha invertit a Picassent 1.750.000 euros, d'ells aproximadament 120.000 en les obres que ara estem visitant i també 731.000 en el col·lector de pluvials, que posteriorment també passejarem per allí. I jo crec que això el que demostra també molt clarament és que els alcaldes i alcaldesses tenen molt clar quines són les prioritats, i quan de vegades es tendeix a desconfiar de l'administració local, jo crec que el que demostren actuacions com les que ha fet l'alcaldessa i diputada precisament és aquesta responsabilitat, malgrat saber que moltes vegades les obres que refereixen a pluvials, a clavegueram, etc., no són obres que tinguin que siguin lluïdores, per dir-ho d'alguna manera, com que són absolutament necessàries, i en aquest cas, a més, el que fan és precisament evitar inundacions, no s'ha dubtat en invertir molts diners, com diem, més de 700.000 euros, precisament en un col·lector de pluvials. A més, en el cas de Picassent, jo crec que també hi ha una inversió importantíssima, una inversió que a més era, jo crec que imprescindible, que era la carretera que unís Picassent amb Montserrat, una carretera en la qual al llarg dels últims 10 anys han hagut 164 accidents, han hagut 3 morts, i que per tant per al diputat de Carreteres també era una prioritat actuar per a poder evitar aquests punts negres que allà existien, el que ha suposat també una inversió importantíssima, una inversió que ha superat els 100 milions d'euros, i que per tant, sumats també al 1.750.000 euros que ha rebut Picassent, suposen que realment ha hagut una aposta, jo crec que molt seriosa, per tractar de millorar la vida de la gent d'ací de Picassent. Efectivament, jo crec que hi ha una qüestió que cada dia els alcaldes i alcaldesses, regidores i regidors tenen més clar, no es tracta de fer grans obres, es tracta de fer obres que siguin necessàries i que solventen grans problemes, que és diferent. Això moltes vegades implica una gran inversió, sense anar més llarg, sense anar més lluny, el cas de la carretera estem parlant d'una inversió de 100 milions d'euros, però no s'ha fet per a intentar fer alguna cosa lluïdor i bonic, s'ha fet perquè realment existia un problema objectiu, i que aquest problema hi havia que afrontar-lo, i per tant la Diputació de València el que sí que té ben clar és que no deixa ningú al camí, i que per tant davant d'un problema no s'amaga, sinó que tracta d'abordar-lo. I precisament en aquest treball tenim una aliança absoluta amb els ajuntaments que permet que més enllà de que les obres siguin més lluïdores o menys lluïdores, sobretot el que siguin útils i necessàries per als veïns. Bé, molt bé, Jorge. Nosotros estamos en la sobrita La Parola. Mónica. Mercado. ¿Solo? Tiene abajo también, no es tan fácil. De Valencia. Hola, David. Dile que su España sueña en cara. Aquí una medalla de qué? El bàsquet? Molt bé, jo. Campeó, ¿a que sí? Sí, que és així.
Pues yo antes lo he hecho por aquí. Que ara és esta, és este cartó. Ahora, Manolo, que se te está subiendo la calidad. No, estoy grabando, estoy grabando. Que arriba fins a la plaça Europa, allà baix. Que así es lo que ha de fer és afegir-hi Exactament. Este roig ja existia. Este roig, abans, ho van fer també nosaltres. Això era gravilla. Aleshores ho canviaren perquè... Aleshores, pues ara... Que me da hecho igual. Sí, pero los coches están ahí. Sí, que venía aquí. No sé, al polideportivo. Ara, ara, Vale, en concreto hay dos planes de hacer más.